aquest segon encontre de la primera jornada del torneig. Per part de la Lleria, juga a la porteria amb el dorsal 1, Bea, amb el 2, Copera, 3 per a Raquel, 4 per a Helena, 5 Andrea, amb el 6 jugarà Mari, 7 per a Seila, 8 per a Mireia, 9 per a Maria, 10 per a Naomi, 11 per a Belén. Després tenim amb el dorsal 12 Natàlia, dorsal 14 per a Cristina i dorsal 15 per a Noelia. I per part de l'equip anfitrió, per part de l'Alcúdia, juga a la porteria dorsal 1 Sara, dorsal 2 Aida, 3 per a Fàtima, 4 per a Paula, 6 per a Carol, 9 per a Sarita, 12 per a Oreto, 17 per a Alba, 18 per a Sandra, 37 per a Saez, i amb el 38 Lina. I a la banqueta estaran per a possibles substitucions amb el dorsal 5 Barea, 7 per a Cris Moya, 8 per a Raquel, 10 per a Aida Bonillo, 14 per a Maria, 16 per a Cris, 23 per a Lourdes, 22 per a Soraya, i amb el 35 estarà Anna.